és el Sagrario, i això és un tema que vaig fer d'aigua de Tarragona. Vaig fer tots els elements que tiraven aigua. 4, 3, 2, 1. Això és una col·lecció inèdita. Això és tinc tot el recorregut, jo vivia a Boscos, tinc tot el perímetre de la Peralta. Bueno, això és una conya que va ser un èxit. Tinc un amic que viu al Pirineu i estan amb el que és defensa de la vaca bruna. No defensa, la protecció de la vaca bruna, perquè es veu que la vaca bruna s'està... I bueno, va agafar diferents autors i diu, hòstia, fotografiem una vaca. I jo dic, hòstia, jo vaig tocar xic vaca bruna, i jo... És que jo, si vaig per Tarragona de vaques no n'hi ha, dic que fotografia les vaques, una vaca bruna, la meva. Lògicament, coneixent, m'esperava i aguanta va ser un temps. Sí. Estripa la vaca, una llengua que va causar polèmica, llengua de vaca que va causar polèmica, que els entesos van dir que era d'una vaca, no sé què, per les taques de mobilitzar la gent a Tarragona, un showroom, l'únic showroom. M'agrada més això, aquest joc abstracte. I és de l'any 92, No se conserven. Això estava revelat per mi. Amb cantoneres... Tu fixa't aquesta còpia, home, d'estar aquí dintre té una mica d'humitat, que si li passés un... Digital és un avance brutal. És a dir, que a mi m'agrada l'analògic? Home, clar que sí. L'analògic és una foto única, entre cometes, que no la pots veure, que no la veuràs fins que es processi i fins que la reveles a la caixa que té, l'habitació vermella, del farolito rojo, que deies que vas conèixer amb el teu pare, no? És a dir, clar, té aquella màgia, avui en dia, pots caure en molts avicis amb el digital. Vas mirant, no? Mires, ai, no, mira, estem fent enquadre, que també són útils. Jo si faig reportatge miro poc. Miro, però quasi res. M'atreviria a dir que res, si segueixo alguna cosa, no? Quan fas interiorisme sí, perquè et jugues molt les llums, això. Al tanto, abans, per veure abans, fem polaroids. Tothom recordàs que fem, amb la mateixa càmera, tenim un xarxes polaroids i això. El digital és un avanç, i espera't, avui en dia estem no sé quants megas, i no sé què, jo m'he plantat, perquè tants de megas, perquè vull tants de megas, no? Ja m'he plantat. Ara, amb si, l'essència tota és el mateix. Jo sempre dic una cosa, una càmera de fotos és una càmera fosca, digue-li quadrada, rectangular, amb un forat. Això podria ser el que en diem una pinhole, no? Allò que fas una fotografia, no necessita de cap automatisme. Llavors, un dispositiu mòbil com el que portem ara, què és? No des de ser una caixa amb un forat, amb una tecnologia avançada. I res més. Que té una immediatesa? Collonut. Que hi ha gent que li agrada la immediatesa? Collonut. Hi ha gent que només fa analògic. Jo penso que és molt respectable tot. Anirà evolucionant per bé, te pots enganxar, no? Perquè totes aquestes coses enganxen, i també te pots enganxar que ha estat una pasta increïble si no agafes un dia i dius m'aplanto. A veure, jo penso que tot és bo si ho saps utilitzar. Jo penso que jo abans us ho deia, no sé si ho estàvem gravant o no, perquè m'ha estat xerrant amb un narrador, però jo soc un negat. Jo ara tinc la més nova que tinc és una D600, t'ho dic en sèrio que em sé 4 coses. Un dia em diu, home, tu no saps el programa aquest per de ports, però si jo no foto mai de ports, a mi m'és igual que faci 10 o 15 fotos per segon. Si jo, al contrari, soc lent. L'únic que sí que tinc que fer, que també ronda per aquí, és que quan agafo l'altra càmera que tinc analògica, en tinc unes quantes, porto un mirall. Me vaig fotre un mirall perquè cometia l'error de que disparava amb analògic i mirava la foto. Llavors era molt xulo veure la cara d'idiota, quan te mires una foto me veia jo. I així vaig poder evitar que anant amb la càmera analògica me mirés la foto. Resumint, jo me miro molt poc, que és un gran treball, llavors ja, que crec que s'ha de diferenciar el que són les xarxes. És a dir, la capacitat aquesta de fer aquesta foto, és a dir, el que diem un instant, poder publicar en un instant, és molt important. I encara la xarxa ens permet una cosa, és compartir. És a dir, les fotos que heu vist abans de la maleta del Pep Escoda, avui hem creat aquest nom que ni l'havia pensat, la maleta, no les he pogut compartir, el primer que les comparteixo ha sigut amb vosaltres, no? 20 quilos de fotos, hem dit més o menys, 20 quilos en paper. Les xarxes el que té això, sigui el Facebook, sigui Instagram, sigui Twitter, sigui uns són més ràpids, a un li agrada més el Twitter, l'altre... Però jo penso que són eines i que no has d'abusar amb elles i que en principi com a tot ens agafa, no? Quan érem petits ens regalava un escalàctic, estàvem tot el dia jugant a l'escalàctic i encara se cansaven, no? Això és el mateix, tu has d'aprendre com a jocs i també saber-los utilitzar per la feina. Però jo estic a favor de la tecnologia
sense perdre l'essència d'abans, el tanto, i simplement el tanto que la fotografia no és això. No, per això. Tanto la fotografia és una altra cosa. Això són eines, mitjans, com li vulguis dir, però la fotografia és un altre món. Són dos llenguatges també penso que totalment diferents un de l'altre, encara que siguin fotogrames, són llenguatges totalment diferents. He fet un parell de tests audiovisuals, he fet un timelapse, ara estic fent de director de fotografia i càmera en una pel·lícula. A veure, és que a mi el món del cinema m'agrada molt. A mi em van acceptar a l'escola de cinema de l'Havana. Passa que en aquell moment no m'ho vaig poder pagar. Volia estudiar direcció de fotografia, era i crec que és una de les millors escoles del món encara. Estic molt desconnectat, però bueno, jo ja deia que era la meva vocació frustrada i si m'he enganxat amb el Pedro, a part que crec en ell, i que és un tio que pots fer coses diferents, no? Dius, bueno, potser allò que deia que és la vocació frustrada, no ho sé tu, igual me torno ara director de fotografia, no? Però m'acosta, tanto, això que et diuen que un amic me va dir, que és que lo tinc que estar, és el mismo que en fotografia, no, si ja és bon fotògraf, no té res a veure al tanto, tu pots fer bons enquadres i això i has de ser fotògraf i has de saber fer bons enquadres, però a partir d'aquí en aquells enquadres succeeixen coses, no? I té que haver una imatge en moviment. Aquí hi ha els grans directors de fotografia tan diferenciats uns dels altres, no? Però no té massa a veure. Hi ha gent que diu que té molt a veure, però no tant. Que sí que has de tenir una base per ser director de fotografia, per la meva mínima experiència, has de tenir una base fotogràfica brutal, i el domini de moltes coses, de llum, sí que llavors tens, si treballes en produccions molt grans tens de tot, no? L'elèctric és el que il·lumina, tu dius, mira, jo vull aquesta llum així, estem parlant que anem limitats, no? L'altre dia feia travelings amb un monopatín, no? I van cada conya, però bueno. Saps? És a dir, quan t'espaviles, però no. Jo trobo que és una fase interessant, que hi ha una distància amb la fotografia, que lògicament si fa no fas el mateix, però que ja realment hi ha una distància. Jo recordo un plano del Pollock, que li van criticar a la fotografia, que es ve la noia amb el telèfon en una habitació, i llavors, perquè m'entenguis, l'enquadrament era molt recte, jo soc molt rectilini també enfocant, quan feies mode enquadrant, i es ve la noia al telèfon, perquè m'entenguis, però se la ve, només li veus l'esquena al telèfon, i li van dir, me sembla que era, igual m'equivoco ara, de director, i li van dir, home, però quin quadre, més absurd, no es veu la noia amb el telèfon, però saps què va contestar? I diu, però tu saps la quantitat de gent al cine que ha fet així? Ho trobo genial. És a dir, tu pugueu utilitzar, que també els utilitzem fotogràficament, perquè hi ha una lectura, tu has dit, i amb una foto pots dir molt, però bueno, a vegades necessites 20, 30 fotos, 6, no? És a dir, perquè hi hagi una narrativa. Jo sempre he dit, no sé, que la fotografia i la literatura van agafades de la mà, no? Llavors, clar, també l'has de saber explicar. Una foto i a vegades dius, mira, jo ho reconec també, i a vegades dius, paf, no? Hòstia, ni tu t'ho esperaves, no? Ni tu t'ho esperaves. I crear una història costa. A mi la fotografia m'ha ajudat a viure, m'ha comportat una sèrie de coses, m'ha comportat viatjar, m'ha comportat conèixer gent. Jo penso que la fotografia uneix, jo penso que la fotografia és un mitjà, a part de tot el que hem parlat abans, de digital, les xarxes, això, que també ens uneix, la fotografia uneix. Perquè si ens posem a parlar de xarxes com abans, quan jo vaig començar les xarxes era trobàvem el David amb el seu pare i ensenyar una foto. També estàvem creant una xarxa, no? I una xarxa més de prop, teníem les coses més de prop, no? A mi, jo estic molt content de ser fotògraf, També m'ha desagradat ser meteoròleg, però, bueno, soc fotògraf. M'agrada documentar, jo sóc un fanàtic del document. Tu pensa que ara no estem en uns moments de fenya justíssims, però molt justos, i jo soc documentar, és a dir, jo a Tarragona l'estic documentant a la meva manera, no? I a vegades hi ha gent, ara estic fent els baluars d'aquí fora, del perímetre, molta gent diu, que cony fotografies al pàrquing, per què fotografia? No, bueno, ara no té un valor, però d'aquí a 30 anys hi haurà un arxiu, si va parar el meu arxiu a l'arxiu, no sé,
tu podràs documentar de com estava, que potser faran edifici, no. Jo penso que documentar és molt important, penso que es documenta poc, que s'hauria que des dels arxius, des de, diem, Museu que seria aquí a Tarragona, diem, Museu d'Història, crec que cal un centre de documentació, en tots els sentits, és a dir, fotogràfic, cinematogràfic, no? Crec que és necessari un centre de documentació, perquè hi ha una manca brutal. Hi ha una manca brutal i soc dels que penso, lligant una miqueta amb la conversa d'abans, que sí, molt bé, d'acord, hi ha moltes xarxes, se fan moltes fotos, jo no sé les fotos, és que no em paro a llegir quantes fotos se fan a Tarragona mateix, d'Instagram cada dia, deuen ser 1.000, és que no ho sé, però això no és documentar, m'explico, això està en un núvol, és a dir, aquell document que valgui la pena i que tindrien que veig gent que fes, jo ho faig per mi, perquè m'agrada, si encara vols, però tindria que ser encàrrecs. Ara, penso que s'està documentant poc. Jo l'any passat vaig fer un treball sobre la batec del temps, que vaig fer en cultura, i el primer va ser el Fòrum de la Colònia, i quan vaig anar a l'arxiu, que vaig xalar allí mirant fotos del Fòrum de la Colònia de l'època del Vilaró, si no recordo malament, es va inaugurar l'any 68, havia unes fotos precioses de nens jugant a futbol allí, uns documents gràfics en blanc i negre perfecte, estaven, però sense on estaven, preciós, un arxiu brutal. Quan vaig fer el del circ, els mesos després, ja no havia quasi res, estem parlant dels anys 70. Vaig trobar alguna imatge vella em sembla que era el convent de Santa Clara, que estiria més o menys on està ara el casino, que es va cremar a la Guerra Civil. Alguna imatge en blanc i negre, alguna vista, alguna foto en blanc i negre dels cinemes, i llavors hi ha color, que em sembla que eren del Chinchilla, fotos en color. Però tu imagina que jo no vaig trobar quasi res, deuen haver més coses a Tarragona, però el que es diu a l'arxiu municipal, és dir, no havia quasi res ja, dels 70, és dir, t'estic parlant dels 68, 50, les fotos aquelles del Vilaró, perquè hi havia fotos d'on hi ha el mercat ara, allí on hi ha el mercat, a la cantonada, al Correus, havia un arc romà de 8 metres, vam calcular pel personatge que hi havia, no? Això era anterior, molt anterior al 68. Jo crec que el que té el Fòrum de la Colònia es va inaugurar al 68, però ja hi ha un buit, tu ja veus un buit allí. Imagina't quin buit tenim de l'any 70 aquí. És necessari que també una mirada de fora ens ensenyi com és, en aquest cas, la festa, i en altres casos, és el que te parlava abans dels americans, que potser que ens ensenyin la ciutat com és, no? I a vegades, quan no t'ha passat a tu, quan t'ha dedicat també a la fotografia, que tenies un amic de fora i deia, mira que foto, i tu, qui passes cada dia per davant no ho veies, no? Això ens passa a tots, és normal que ens passi a la nostra ciutat de veure coses que els altres veuen coses quan venen de fora que nosaltres no veiem, no? Això se'n diu contaminació visual, és a dir, tenim una contaminació visual que un dia que jo faig la pràctica a vegades, però sempre conèixer que m'abstraeixo i dic, avui sóc un guiri, que m'agrada fer fotos guiris, no tinc de curiós, però dic, avui vaig ser un guiri més, em poso la meva gorreta, allò que diu, no s'enfaden perquè mira, és un guiri també, no? I te pots apropar una miqueta més i ja està, i tot això. Bueno, en definitiva, que tot és documentar, que està molt bé que la gent faci fotos, que m'ha sembla molt bé la democratització de la fotografia, que penso que la fotografia tindria que estar als col·legis, o que passa que sí que se n'ha de fer un bon ús de la fotografia. Això sí que, com tot en aquesta vida, se n'ha de fer un bon ús. No pots anar a dir, jo soc fotògraf, tanto. Una cosa és fer fotos i l'altra és ser fotògraf. I una altra és, com crec, quan definies tu aquests 25 anys, que t'he dit que hi ha dos a Marcos, pujades, baixades, viatges, és que ja podries fer un llibre, no? Que és el que se'n diu, o que diu viure en clau fotogràfica. Jo penso que jo visco en clau fotogràfica. A mi és fotografia tot el dia. És que ara acabarem vosaltres, m'anirem uns amics i que ens fotrem a parlar de fotografia, entre altres coses, i que estirem una piscina a banyar-nos, però acabarem parlant d'art, o d'art, tampoc vull dir de fotografia, perquè el meu cercle no tots són fotògrafs, potser el que em relaciono menys són fotògrafs, són gent d'altres camps. Però jo penso que l'important és això, l'important és gaudir, l'important és aprendre i l'important és, en el meu cas, i que ho recomano, és fer fotos i com més de petit comences, amb carret sense mòbil, ja que sé, amb el que vulguin, amb una càmera aquesta que tens per casa, les primeres que van sortir de 3 megas, que la gent diu, ai, és que 3 megas, jo no la vull. Escolta, doncs fan unes fotos collonades, si tu vols, clar, perquè la càmera
Només té un dispositiu que l'has d'accionar i l'enquadre el fa l'ésser humà. Moltes No el fa el robot. Clar. 1, 2, 3, gravant.